Comença avui el judici per l'assassinat del propietari d'un bar de Gràcia. Els fets van tenir lloc el mes de maig del 2007, quan un home va marxar de l'establiment sense pagar. La víctima propietària del bar El Poncho Colorado va sortir al carrer per reclamar que pagués i el suposat agressor el va apunyalar. L'acusat s'enfronta ara a una pena de 18 anys de presó. Els fets van passar en aquest bar ara fa 2 anys i el record encara és viu entre els testimonis. Salía como embistiendo y entonces con los cuchillos iba haciendo para atrás para darle. El judici ha començat aquest matí amb la declaració de l'acusat, que ha dit que no recorda res del que va passar fins l'endemà, quan es va despertar a comissaria. Amb tot, ha reconegut els ganivets amb els quals hauria ferit i mort la víctima, segons la fiscalia. ¿Recuerda haber clavado de una puñalada con uno de esos cuchillos al dueño del bar porque le llegó al corazón? No me acuerdo de nada, señoría. Al seu torn, l'esposa de la víctima ha explicat que el seu marit va advertir-li que l'acusat el posava nerviós. Segons la dona, el client va arraconar el seu marit contra la paret i va treure 2 ganivets d'una bossa. ¿Con el jamonero qué hizo? Bueno, a lo último es el que le hizo el corte en la cara. En la cara a mi marido, pero seco, le cortó de aquí de la oreja hasta la mitad. Y con este le estaba pegando a él. ¿Con cuál? Con el grande. Un a un, els diversos testimonis han relatat els fets i l'actitud de l'acusat el dia del crim. Un dels clients va resultar ferit. Este hombre sacó 2 cuchillos de una mochila, eran de cocina, y bueno, tal cual lo sacó, empezó a apuñalar al dueño. ¿Vio usted cómo manejaba este hombre los cuchillos? Sí. ¿Cómo los manejaba? O sea, cuando lo clavaba, que es lo único que vi, o sea, el brazo ni le temblaba nada, todo era recto, como que sabía manejar los cuchillos, no sé. La col·laboració dels testimonis va ser clau per a la detenció de l'acusat. Ara s'enfronta a una pena de 18 anys de presó per assassinat i 4 més per un delicte de lesions. El jurat popular tindrà l'última paraula.